Molt bé, Imma. Molt bé, aguanta. Va, Xavi, No facis que queda malament el club, Vinga. Oye, para a treure gas de la roda. A treure gas de la roda. No, jo no baixo, No et facis mal, facis la foto així, perquè si no perdré tot el prestigi, Ja amagarem el mallot del club. Al tanto, no et facis mal, Pep. Molt bé, molt bé. Molt bé. No m'agrada gaire. Ets l'últim?